història que avui us narrarem tingué lloc a l'Alemanya des de fa molts i molts anys. Tot va passar una vigília de Nadal a casa del respectable jutge Estalbau. Com cada any, el jutge, la seva dona i els seus dos adorables fills, Clara i Fritz, oferien una festa a casa seva i convidaven les famílies més respectables de Nuremberg. Ah, m'oblidava, també hi era convidat la Fritz, marit de la Clara, l'oncle de Drosselmeyer i el seu nebot Daniel. L'oncle Drosselmeyer era fabricant de rellotges i fantàstiques joguines mecàniques. També era un mag amador de divertir els nens amb els seus increïbles trucs. Aquest cop, l'oncle li va portar a la Clara un regal molt especial. Un trencanous, un soldat de fusta que serveix per trencar les nous. Per tu, estimada Clara, l'he construït amb les meves mans. Et serà molt útil per trencar les nous. És fort i resistent. Gràcies, oncle! Em fa molta il·lusió que hagis pensat en mi. Tindré cura d'ell i faré que duri molts anys. A la Clara li encanta el trencanous i es posa a jugar amb ell durant tota la festa. Encara que Fritz i el seu cosí Daniel, gelosos pel regal, no paraven de molestar. És meu i no us el puc deixar. L'oncle l'ha fet per a mi. Deixeu-me en pau. Va, només una miqueta. Nosaltres també volem jugar. Passa'm el Fritz, que no l'agafi. Oh, mireu què heu fet. El meu únic trencanous s'ha fet malbé. No et preocupis, Clara, jo l'arreglaré. A veure, un toc per aquí, un toc per allà, i ja està, com nou, i ja és per jugar. Gràcies, oncle. Segueu-me una estona i jugarem amb el trencanous. Feu-li totes les cases, la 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 la. Ara veu-vos que són festes, la la la.
Però com veuràs, les festes de la Clara i la seva família també s'acaba. Els convidats van marxar. Tothom estava cansat i tenia ganes d'anar a descansar. Tots menys la Clara, que de tan emocionada com estava amb la seva joguina nova, no volia ni pensar en anar a dormir. Quina festa tan divertida, oi, estimat trencanous? No tinc gens de son, però demà serà Nadal i haurem de matinar. T'explicaré un conte abans d'anar a dormir. Però la Clara no va poder acabar el seu conte, doncs la son la va vèncer i es va quedar ben adormida i somiar. Fort!